Barcelona, a poc, s'està obrint camí urbanísticament parlant. A mesura que s'apropen els Jocs Olímpics, les inauguracions van succeint-se. I aquesta vegada li ha tocat al districte de Sant Martí la inauguració d'un projecte clau en el desenvolupament diari d'aquesta zona, la connexió dels carrers Guipúscoa i Aragó. Aquesta obra viària farà del carrer Aragó un important enllaç d'est a oest de la ciutat amb diferents personalitats que van assistir a la seva inauguració amb el reportatge que tenim preparat. El dissabte, des de primera hora del matí, les màquines treballaven a tota marxa per tal de procedir a l'apertura de la connexió dels carrers Aragó i Guipúscoa. Aquesta connexió fa possible que els vehicles que accedeixen a la ciutat pel carrer de Guipúscoa continuïn pel d'Aragó sense desviar-se per Mallorca i la Meridiana. A més, els vehicles en direcció a Sant Adrià i Badalona ho podran fer directament pel carrer Aragó, Guipúscoa. També, i al mateix temps, el carrer Navas de Tolosa restarà definitivament obert fins al carrer Aragó. A l'acte d'aquesta primera fase d'inauguració assistiren l'alcalde de Barcelona, senyor Pasqual Maragall, la regidora senyora Eulàlia Vintró, el regidor de l'àmbit de la via pública, senyor Joan Torres, així com el regidor president del districte de Sant Martí, Joaquim de Nadal. També assistiren representants de diverses entitats del districte.